La nostra sala inaugura demà l'exposició Eivissa als anys 70, pagesos i hippies. Una mostra de fotografies fruit del viatge de descoberta a Eivissa de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya durant una Setmana Santa a principis dels anys 70. Més de 200 fotografies d'una donació que ha fet molt generosament a l'arxiu del Consell Insular. L'arxiu fa una feina fonamental per recuperar i per guardar la memòria cultural eivissenca. Són un llegat per la illa d'Eivissa perquè a través d'elles podem documentar doncs, la gent, tant la gent local com el moviment hippie vínic que en aquells anys hi havia. L'autor d'aquestes instantànies és Josep Soler Soler, nascut l'1 d'abril de 1935, que va recórrer durant aquells anys amb la seva petita moto i la seva parella tots els indrets d'Eivissa. L'exposició Eivissa als anys 70, pagesos i hippies, es podrà veure fins el 2 de juny, de dilluns a divendres, de 10 del matí a 1:30 del migdia i de 5:30 a 8:30 de la tarda.